I ara, com cada dilluns, volem reservar aquest espai que nosaltres fem una mica, li diem l'espai del periodista, el que fem és intentar, o a través de l'investigació internacional, a través de la Montse, que ens mira els arxius de Badalona, a veure què ha passat i ens posa sobre la taula, però també a través de conèixer persones importants en la societat badalonina. Avui volem presentar i volem parlar amb en Juanjo Guerrero. Ell el coneixem per ser el president d'una de les entitats socials amb més solera de Badalona, com és la Fundació de l'Ateneu Sant Roc, però és que, a més, en Juanjo darrere hi porta una motxilla històrica de batalla social molt important, i en èpoques com la que estem vivint, doncs cal remarcar-ho i cal posar-li accent. Juanjo, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut al 360. Parlàvem que tu portes una motxilla darrere d'educació social molt important, després en parlarem en concret de la teva persona, però quan parlem d'educadors socials, quin paper juga un educador social en un barri, com Sant Roc? Perquè a vegades entenem educador social com a dintre d'una escola directament. A través d'un barri, quin és el paper que juga un educador social? Et juga o ha de jugar? Aquesta és bona. Hauria de jugar. A mi m'agrada més això perquè, per desgràcia, no es juga tant allà. Jo vaig començar com a educador de carrer. Després van crear la professió entre uns quants educadors de carrer que eren gent vocacional, per dir-ho d'alguna manera, i van crear la carrera d'educació social. Ara, educació social, en alguns llocs, jo penso que s'ha diluït més entre educador social i treball social. Nosaltres consideràvem, i quan vam començar aquí, que l'educador social havia d'estar a peu de canó, a peu de carrer, per dir-ho d'alguna manera. Treballar amb la gent en el seu espai vital. Avui dia s'han reconvertit una mica com gestors més administratius, no? I, per desgràcia, aquí a Badalona últimament, i és una crítica constructiva, a veure si això, no surten molt al carrer. I la vida, sobretot dels joves, dels infants, de les persones que més necessiten, està al carrer, viu al carrer. Clar, fer un horari molt millor de molt matí, quan molta vida és a la tarda, a nit, a vegades costa compensar. Per això dic que, no ho sé, s'ha canviat una mica la concepció, o perquè s'ha professionalitzat molt, entre cometes, i s'ha, per mi, personalment, s'ha perdut una mica l'esperit aquell de que va començar els educadors. Quin era aquest esperit? Quan tu comences fa 50 anys a ser educador de carrer a Badalona, el primer educador de carrer a la ciutat de Badalona, quina era la funció que tu... La funció era estar al costat de la gent que més ho necessitava i que estaven més al marge de la societat. Eren èpoques molt difícils, eren èpoques de cola, dels nens amb cola, eren èpoques molt de droga, eren èpoques d'una conflictivitat social molt forta, i l'educador del carrer estava allà acompanyant aquesta gent. Com s'acompanya? Primer, estar al seu costat. No has de canviar la situació de les persones si elles no ho tenen. Jo sempre dic que l'educador és una persona que fica monedes a les butxaques de les persones. I moltes vegades aquestes monedes no les necessiten. Però en un moment donat, quan aquesta persona fica les mans a la butxaca i no les troba buides, sinó que les troba en les seves monedetes, és quan, a vegades... Perquè nosaltres no suplim la persona allà. Nosaltres ajudem a que la persona reflexioni de la seva forma de vida i estar. I a vegades que fas esforços i esforços i la persona en surt. I en un moment donat, sense saber per què, perquè moltes circumstàncies que no són, canvia, però recull tot allò que havies tu posat en la seva butxaca. Perquè és que si no té res, continuaràs igual. Jo sempre dic una anècdota, un exemple, que moltes persones d'aquestes estan en un pou, sobretot en les que m'ha tocat a mi treballar molt a nivell de droga, en els anys molt difícils, a nivell de molta marginació i tal, està com en un pou. Si elles no volen sortir, no sé, tu les tiraràs una corda, però si no s'agafen, no serveix de res. I quan s'agafen, jo tiro. Si tinc força suficient, si no hi ha els buscos,
perquè les persones, però s'han d'agafar. Si la persona no vol, i nosaltres el que estem fent és acompanyant aquestes persones en el seu procés i de tant en tant donar-los elements perquè elles puguin canviar. Nosaltres no fem canviar les persones, han de ser elles en els elements que tu les dones. Quan tu comences fa tant de temps, no? Que abans em deies, és que era el primer educador de carrer. Els primers ajuntaments democràtics, en la meitat que va començar, l'any 79 van començar allà a Sant Roc, i mira... Per què vas a parar a Sant Roc i per què educador de carrer? Mira, jo era molt curiós, no? Perquè jo estava de professor en l'Eugeni d'Ors, en l'institut d'allà. I des del primer ajuntament democràtic, la Maida Arquer, que era la regidora de serveis socials, va començar una experiència allà a Sant Roc d'una aula de pas, que deia, hi havia molts nanos al carrer que no anaven a escola. I, clar, després, quan ja tenien un 10-12 anys, integrar-los en una escola era molt difícil. Llavors va crear una aula de pas, agafar aquells nanos de carrer i ficar-los en una escola, una aula de pas, que estava la Montse Falcó en aquella època allà, i allà preparar-los perquè després poguessin entrar en l'escola normal. Què passa? Que bueno, jo col·laborava, estava de professor en el Eugeni d'Ors i col·laborava en els temps allà, perquè estava en l'Ateneo, el centre social, i va allà. I la Montse Falcó em deia, no, és que tu, ens van presentar unes places aquí a l'Ajuntament de Badalona per educar, tu has de ser, diu, no, jo ja tinc la meva feina. Diu, no, però tu has de presentar-te perquè estàs fent una tasca aquí que és el que nosaltres necessitem. I bueno, em va convèncer i vaig compaginar durant un temps l'educació formal i l'educació no formal. I van començar, perquè aleshores no havia la professió d'educador social, no existia. La van crear a posteriori. Aleshores estava l'escola de Flor de Maig, que era una FP d'algunes nocions que donaven, però no existia. L'escola de la carrera d'educació social va crear-se até ara uns 25 anys, o sigui que això és més... I amb tota una sèrie de gent que ens compaginaven, el Pius François, el Funes, el Jaume Funes i tota aquesta gent, van, bueno, per fer i van intentar crear la formació reglada de l'educació social. O sigui que ja és... És més enrere. Més enrere. Que els ajuntaments democràtics, com deies, que... Perdó. Posen una sèrie d'eines, o aquí a Badalona es posen una sèrie d'eines al barri de Sant Roc. Què va significar l'arribada dels ajuntaments democràtics, tu que ja hi treballaves, a l'Eugeni d'Ors, no? En el barri? Quina va ser l'aportació d'aquests? L'aportació va ser això, que es van adonar de les necessitats socials que hi havia. Llavors se li donava l'esquena a aquestes necessitats. Sí. No existia res d'això. Era el voluntariat de la gent, les associacions d'entitats, el centre social d'aquella època, les entitats socials que estaven allà. Però el que era l'administració, fixa't que allà va començar, a l'Ajuntament de Badalona hi havia dues assistents socials, només, en tot l'Ajuntament de Badalona, i eren per casos d'emergència, que si un incendi donava unes mantes, donaven un això, però res més, no havia res a l'Ajuntament, l'estructura no havia res. I en els primers ajuntaments democràtics, que ja venia una mica d'abans, perquè abans dels ajuntaments democràtics havia treballat aquí a nivell Badalona diferents formes i treball. Eren taules, per dir que es diuen ara, taules de solidaritat, taules de tercer sector, taules de sanitat, i entre elles estava la taula social, i estaven treballant ja de cara a els últims alcaldes, el Ramos que existia, el primer el Cavalleria, després el Ramos, nosaltres ja quasi imposaven una forma, la línia que volien seguir. Eren els últims coletazos dels ajuntaments franquistes i van començar. O sigui, allà hi ha
la lluita social a Sant Roc ja es movia, ja es movia en els últims anys de Franco. Sí, ja es movia. Ja es movia no a Sant Roc, sinó també a la resta general de Badalona. A nivell sanitari, estava a la taula de sanitat de Badalona. Ja, eren ja acceptades pel règim, diguéssim, aquestes taules? És que ja eren, ja t'he dit, ja no tenien força. Ja l'alcalde, moltes vegades, el Cavalleria, que era jo, i després el Ramos, l'últim que havia, bueno, estaven una mica molt ja debilitats, i eren els moviments socials les que empenyaven i feien coses, no? Les diferents taules que existien, perquè, clar, era l'època que els moviments socials dels barris i de la ciutat bullien, no? I clar, això forçava molt la situació, i moltes vegades anaven darrere nostra. Sant Roc ja va néixer com a barri divers, segurament sí. En aquesta època ja era un barri divers. Com ha evolucionat fins ara? Aquesta diversitat s'ha mantingut, ha canviat? Hi ha un altre tipus de diversitat? S'ha homogenitzat més el barri? No, jo penso que hi ha un altre tipus de diversitat. La diversitat de Sant Roc va des de l'inici, perquè van venir, bueno, la història és gran, després de les inundacions del Besòs, i quan va venir allà Franco a inaugurar la Setmana Naval, i estaven la gent que estava en el front marítim, davant de l'Hospital del Mar, que havia tot barraquisme per allà, i venien unes maniobres internacionals marines, i el que va fer el Naval, i el que van fer, diu, això fora d'aquí, en 4 dies. Però, i la gent que s'estava construint el polígon de Sant Roc, perquè per damnificar de les inundacions de l'any 62 del Besòs, que va haver moltes desgràcies. I estaven construint allà, i diu, aquesta gent on les fiquen? Bueno, aquest barri s'està construint allà, i la gent primera que va venir va entrar en els pisos sense estar acabats els 6 pisos, i sense cap preparació, i d'al·luvió van anar cap allà. I clar, des del començament el barri pues, ha estat en carències totals. Això va ser l'any 60, mira, fa 4 anys van fer els 50 anys del barri, o sigui que 4 o 5 anys, perquè va ser l'any 67 els primers que van venir, i fins al 69, una cosa així, van estar bé, són fases diferents. En aquella època, clar, les característiques del barri eren molt deficitàries. Tot el servei, no havia servei, no havia clavegueram, havia l'any 74, 70, sí, 4, 75, ja va haver les primeres manifestacions, perquè havia hagut diferents morts allà al barri, electrocutats, perquè les instal·lacions elèctriques, no havia punts de llum, no havia clavegueres, no, bueno, i clar, amb tot això, la gent ja bullia i ja s'organitzava, i s'organitzava. No havia associacions de veïns aleshores, havia un cabezas de família, que era del règim, i estava el centre social. El centre social que venia una mica al costat de la parròquia que hi havia allà, no? I estava l'Amadeu Bassols, que era el pàrroco d'allà, i era una persona que era, si us recordeu, dels primers ajuntaments, el conseller de justícia d'aquella època, un germà, era un... El Bassols era el germà del capellà que havia allà. I aquest personatge, que era una gran persona, va a treballar molt la part social. Va fer, no existia l'església, va començar l'església, però al costat de l'església va fer tot un centre de salut, que va existir perquè no existia res a Sant Roc, va fer el centre social per la part social, i va treballar molt. I ahir es va aglutinar tot el moviment reivindicatiu del barri, i arran d'ahí pues, van començar totes les reivindicacions que... aquí és la història aquesta, però a cada barri hi havia el mateix. No... Clar, aquí es crea aquests espais de reivindicació, la gent sent el barri de Sant Roc com a propi, per tant, batalla pel barri. Ara aquest sentiment de pertinença o aquest sentiment de necessitat de millorar el barri, hi és en els nous veïns? No hi és tant, no ho és, no. S'ha perdut una mica, s'ha diluït, però no només en aquest barri, sinó a tots. Els moviments socials i els moviments veïnals, jo dic moltes vegades que s'haurien de regenerar molt, perquè encara, si tu fas una vista
a totes les associacions de veïns de la ciutat, són gent molt antiga, són de, gent d'aquella, però no s'ha renovat. I crec que faltaria donar un caire molt diferent de lo que, segons les necessitats que hi ha ara, perquè abans eren unes necessitats molt materials, es veien molt, molt clar. Això, i eren, si no tenies llum, si no tenies clavegueram, si no tenies res, pues això reivindicaves. Ara aquest ho tens, però falten unes altres coses com molt més socials, molt més de convivència, molt més això, i això no és tan visible. Però a Sant Roc, com ben deies, pues continua havent aquesta diversitat diferent ara, perquè ara abans era una diversitat cultural de gitanos i paios, pràcticament, i ara és una diversitat cultural internacional. Hi ha molta nacionalitat, des de pakistanis, magrebis, sud-americans, persones de l'Eja, 30 nacionalitats diferents que estan convisquent allà. Clar, això és com una mica més difícil. Ara, això va ser al començament dels anys 90, 2000 i pico, i ara, 2000 i algo, i ara, bueno, la convivència s'està normalitzant, per dir-ho d'alguna manera. Clar, ara parlem de coses que anem deixant sobre la taula. El que sí que volíem parlar és, ara deies, les associacions, el poder que tenia, com s'està normalitzant aquesta multiculturalitat present a Sant Roc. Parlem de la feina de l'Ateneu, perquè en un escenari com aquest que ens estàs explicant, no, que s'ha perdut aquesta... No que s'ha perdut, que s'ha anat diluint aquesta consciència de barri, que hi ha tanta plurinacionalitat, com actua l'Ateneu? Quina és la funció de l'Ateneu Sant Roc en aquest teixit present al barri? Bé, sempre l'Ateneu, el centre social primer, i l'Ateneu era l'aglutinant de totes les reivindicacions culturals, socials i materials, per dir-ho d'alguna manera. No hi havia associacions de veïns, amb el temps es va crear diferents associacions de veïns, que hi havia fins i quatre associacions de veïns allà, hi havia moltes polèmiques, i al final s'ha creat. I la part més reivindicativa i de tutxana, per dir-ho d'alguna manera, la que ho porta més directament són les associacions de veïns, aquestes remodelacions que ha hagut i tot això, i el centre social es va reconvertir en l'Ateneu, per un conflicte de, bueno, que no és el moment d'explicar aquí, i nosaltres van conviure el Centre Social i Cultural Sant Roc amb l'Ateneu, perquè havia com dues línies de treball. I nosaltres, com a Ateneu, vam agafar la línia més sociocultural i educativa. I l'Ateneu es dedica més, no deixa de banda l'altra, més reivindicativa quan hi ha, però sobretot el que més es dedica ara és a la part sociocultural i educativa, a tots els nivells, des de nadons fins a tercera edat i de més. Com ho fa? Ho fa amb molts projectes. L'Ateneu té 17 projectes, des de nadons, mares, nens, que venen allà a treballar perquè les mares joves puguin tenir unes eines per educar bé els seus fills, sobretot són mares molt joves, 15, 16, 17 anys, algunes de diferents, marroquines, pakistanies, de tot, gitanes i tot, i treballes aquesta, unes 10 mares amb els seus nadons, es treballa aquest ambient. Des d'aquí fins als infants, a la tarda, després de les classes, fins a joves, hi ha uns 60 joves que reforç escolar, activitats lúdiques i demés, fins a gent de tercera edat, que venen, hi ha un grup de dones que porta més de 35 anys juntant-se ja cada dimecres, ara no, per les circumstàncies en què estem, però cada dimecres porten ja més de 35 anys com a grup de dones, treballant, trobant-se, fent allò. I després, totes les parts més cultural, l'organització de les festes del barri, organització de xerrades, de conferències, del tema de medi ambient, el tema de solidaritat, tot això és el que treballa l'Ateneu. Tenint un grup de formació global de dones, sobretot d'estrangeres, de castellà, català i de més, que venen
aquest any, per la pandèmia, unes 80 dones, i l'any passat i fa anys enrere teníem 100 i escaig dones que venen a fer classes d'estabilització i de... Per tant, heu aconseguit ser un referent. Sí. El barri, la Fundació, o sigui, l'Ateneu Sant Roc s'ha aconseguit estabilitzar en el barri. Sí. La gent del barri us té com a referent positiu? Sí, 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 perquè sobretot del tema de gitanos i ara també de... No, tenen com el centre, és la seva base. I jo crec que han passat per aquí generacions i, bueno, jo que porto molts anys allà, que porto més de 45 anys allà en el barri, el centre de l'Ateneu és la base per a ells, és el referent del barri. I quan venen ara, que ja són pares, avis, alguns, els que havien passat per aquí, els millors anys de la meva vida han estat aquí. Sortir de colònies que no sortien, nosaltres vam començar a portar els nens i encara continuem 10 dies de fora de l'ambient de barri, en el contacte amb la natura i demés, i ells ho recorden sempre quan venen allà, tenim àlbums de fotos, ara ja els tenim en pantalla, però tenim com anys per anys àlbums de fotos i venen allà a veure's a ells i porten els seus fills a recordar com ho eren. I dius, és que són els millors anys de la meva vida, els expressen així moltes vegades, són els millors anys perquè tenien com un oasis de llibertat, d'allò. El que passa que després la pressió ambiental, la pressió d'això és molt forta, i molts d'ells es queixen perquè no poden gaudir de tota aquella llibertat, de tot aquell que van aprendre allà. Però, bueno, és així. Clar, em feia pensar, l'altre dia parlàvem amb una pedagoga que ens deia, si tu li dius a un nen, és que aquest nen és tímid, encara que no sigui tímid, el nen acaba assumint que és tímid i acaba actuant amb timidesa. Això passa en el barri de Sant Roc també, de dir, és que el Sant Roc és un barri vulnerable, Sant Roc és un barri perillós, Sant Roc no és un barri bonic. Al final, tanta pressió, tantes referències negatives han acabat ja entrant. En part sí, perquè la gent té por d'allà i quan ve molta gent, jo faig moltes visites al barri d'estudiant, de gent, inclús del centre de Badalona, i quan han vingut ara que Òmnium no pot fer les revoltes, pues també venien allà i diuen, és que és diferent. Clar, quan tu coneixes i veus i vas amb la gent, és un barri normal i que molt amable, perquè dius, es coneixen i és com un poble, que vas allà i et coneixen, fan, i tu coneixes a tothom, i clar, la gent té por a lo desconegut. Clar. Si tu no t'apropes, jo com dic sempre, moltes vegades parlem de, però no parlem amb. Parlem dels gitanos, però no parlem amb els gitanos. Parlem dels immigrants, però no parlem amb els immigrants. O parlem dels drogadictes, de la gent que té problemes de drogues, però no parlem amb ells, no ens apropem. Clar, si no t'aproves, tu sempre eres molt a distància. Observador. I l'observador té moltes dificultats d'aprendre. Jorge, parlem un moment d'actualitat, perquè obríem el programa parlant que el veïnat de Sant Roc denunciava que un any més avaries amb el tema del sistema elèctric, els talls de llum s'intensificaven durant l'hivern, i això era pejoratiu per poder viure al barri. Com és la situació que ara que arriba el fred, com viviu? Perquè vosaltres teniu contacte directe amb les famílies, la gràcia de ser un educador de carrer, sí. I de la Fundació és que hi ha el contacte directe. El que passa és que, clar, això no és un tema molt senzill, és un tema d'això, perquè, clar, les instal·lacions són velles, no estan ben regulades, hi ha molts aparells que no passen directament a la corrent i aleshores pot estallar, perquè, clar, sí que és veritat que ara fa fred i la gent endolla el que sigui, però clar, endolla perquè moltes vegades no està ben connectat i demés, i això provoca que hi hagi talls de llum. Però la infraestructura no està bé, no està posat al dia, igual que posen a Torrada, doncs clar, s'ha de fer una inversió de millorar totes les instal·lacions i millorar. És que si passes en molts blocs d'allà del barri, sobretot on passa ara el carrer Alfons 12 i per allà, és que fa realment vergonya i llàstima de com està i com no passen més coses, perquè les instal·lacions elèctriques fan pena.
Ja per acabar, Juanje, de quin projecte tu com a president de l'Ateneu, com el cap visible després de tants anys de treball al carrer, de quin projecte de l'Ateneu o de quina part estàs més orgullós? Jo no sabria dir de cada projecte perquè els vius tot, no? Sinó de, jo diria, de la filosofia de l'Ateneu, d'estar a prop de la gent, d'estar, no fer un projecte per tu, sinó un projecte que sigui la, observant la gent, que sigui beneficiós per a les persones. No fer, perquè moltes vegades fem projectes des del tècnic, no? Fer un projecte, organitzar, no, no. S'ha de fer projectes veient la realitat que està. I veient aquesta realitat, tu d'aquí, si hi ha una necessitat d'alfabetització, has de fer-lo. Per què? Perquè, clar, són moltes coses. Si les dones aquestes estan ficades a casa, no tenen continuïtat, el fet de venir a l'Ateneu ja és una sortida. El fet de conèixer l'idioma és eines que tu les dones perquè elles puguin valer-se per si mateixes. Havien d'anar al metge amb un neno, un fill, una filla, que havia de deixar l'escola per poder anar. Si ella és capaç de fer i d'anar ella sola al metge i expressar la seva necessitat, és el que està donant eines. I nosaltres no fem grans coses. Per això d'estar a prop de la gent i veient la necessitat i estar no uns projectes que són molt bonics, sinó uns projectes adaptats a la realitat actual. Abans eren uns, ara són uns altres, perquè la població ha canviat. Per tant, has d'adaptar-te a les necessitats d'aquestes poblacions. Juanje Guerrero, president de la Fundació d'Ateneu Sant Roc, gràcies per venir aquí. Podríem parlar, clar, de tot això. Home, primer educador de carrer de la ciutat de Badalona i que s'ha quedat treballant al barri de Sant Roc durant tants anys. Gràcies per donar l'oportunitat a conèixer aquesta tasca. Molt bé, a vosaltres. Ens acomiadem. Demà no tornem, a partir de les 6, ho fem dimecres. Que vagi bé. We'll be right back.